Bueno, nens, benvinguts i benvingudes a aquest episodi número 49 del The Garage. Avui amb el Guillem i el Marcel de BTZ, un aplaudiment per ells. Que bo! Família! Has fet molt efusiu avui, com si hagués allà públic. Sí, el públic de sempre, el pare d'Imanol. No, va, el puto amo, tio. Un dia va venir un convidat i el seu pare es va seure allà. Que era el puto amo, tio. Sí, era el puto amo. Anava triant comentaris de fons. Sí, no? És la primera vegada que tenim dos convidats aquí a la vegada. Sí. Mai havíem sigut 6 a l'estudi. Setmana que ve tindrem 3 i algú s'haurà d'anar a la peixera. Uau, 3 és heavy. Però bueno, perquè la setmana que ve és el 50 i doncs fem alguna cosa així, una mica Molt bé. especial, tio. Pues res, us explico una mica el que fem. Us hem preparat dues seccions que són comunes per tots els convidats. Us hem buscat personatges famosos d'animació o el que sigui que s'assemblin a vosaltres. Dale. I després us hem preparat un quiz de 10 o 11 preguntes que el contestareu els dos junts i ja està. I després ja entrem en les seccions que s'ha preparat cadascú una mica i ja està. Perfecte, tio. Fotem-li canya, tio. Pues bueno, comencem. Sempre aquí obríem una birra abans i tal, però des que som una mica més professionals... Us han vetat la birra. Us han vetat la birra, tio. No els hi ha agradat, no els hi ha No, abans ho fèiem amb birra, estava bé. Acabàvem un pèl tocats i llavors donàvem més joc. Hi havia divendres complicats, eh? Sí, algun dia... Va haver algun divendres... I algun convidat havia acabat també... Ha de sortir els bons clips, no? Clar. Joder, tio. Doncs personatges... Qui vol començar? Jo me començo, si em permeteu, a mi m'agradaria començar avui. Comença. Fica la contrasenya. Jo tinc... Què passa? Avui pel matí hem passat una foto vostra, pel grup, vale? Llavors, sobretot la teva la tenia claríssima. Vale. Però a la foto estava molt clara i quan t'he vist després a un vídeo... No, és el mateix que el meu, he dubtat moltíssim. He dubtat moltíssim. És el mateix. Però a la foto que ens han passat avui, si no dius la cançó del disc, no? La compartim llavors tu i Oresta, és claríssimament Javi Buller, de los Buller. Hòstia, mai m'ho havien dit. Però ara veient-lo tinc una nova que és brutal, bro. Perquè potser aquesta foto sí, tio. Sí, una miqueta sí. Jo aquesta foto el veig. Hòstia, 100%, eh? 100%. Vale? Llavors, bona, tio. jo tinc una nova, que si vols, tira tu la d'ell, jo la tiraré després, però jo tinc una nova per ell que és igual, perquè ara veient-lo a ti, al moment he dit, la puta, el Power és clavat, i no és una de les vostres, perquè m'heu dit més o menys a què anava i no va per allà. Per tant, tio, molt bona, per cert. Sí, boníssima. Molt bona, tete. Jo, la teva, ja te l'he dit que coincidim els dos, i per la foto, tio, bueno, i ara cara a cara també ets clavat a un jugador de l'NBA, que nosaltres som molt de bàsquet, dels Denver Nuggets, que és... Christian Brown. Christian Hòstia, és Brown, clavadíssim, tio. Ojito, És sí. clavat. No el conec, però hòstia. O sigui, l'he vist i he dit, és Christian Brown. S'assembla. És Christian Brown, tio. Aquesta era la meva per tu, tio. A veure, niño, tiras la que... Sí, ja he trobat. Dale. És molt loro. Se'n veure, tio. Tenim un hype de la parra. No és tan loca, no? Sí. És clavadíssim. A veure... A un tiktoker que fa els típics tiktoks de cuando te son el fatboy, al Bernat de Bearet. Hòstia! Una miqueta sí, Estàs fluix. No, Una miqueta sí, Aquí t'ho comprometo. Sí. Ojito, Una mica sí. Tu, este és boníssima, eh? Sí, És molt bona. és boníssim, però l'he vist i he dit, lau, és clavat. Com es diu? Es diu Bernat DP. Bernat DP. DP. Un saludo a Bernat Lepe. No. He de dir que és dels meus tiktokers preferits. Perquè fa gràcia, però el veig, em quedo el vídeo, no arriba al nivell de Rudagoni, que el Rudagoni me'l menjo amb patates. Però tenim la teva que, em sap molt de greu, la seva era molt clara i la veia claríssima. La teva està bé, és bona, em tiraré una mica cap a Bennett. Molt bé. Bennett. Hòstia, Cap a Bennett una miqueta a la foto més que ara en persona. Vale. M'ha passat el mateix una mica amb ell, tio. Però amb la foto sempre canya. si em menja criticat, doncs no, vale, bro? Bueno, a mi la de Christian Brown em sembla igual, És dura, el cara a cara. Però la Bernat DP no crec que ningú pugui guanyar, és clavat ahí. O sigui, acabes de començar una nova broma entre els col·legues. No, com que és el Bernat Lepe, fatboy. tio. Haureu de dir quin és el que més t'agrada, O sigui, us agrada Després. cadascú. Vale. Quin és el que més ens agrada? O sigui, el que més s'assembla, no? Bueno, el que més t'agrada, sí. pot semblar-se més o menys. Vale. A veure, va... Jo tinc una que per mi és bastant clara, que és
Vale, aquesta me l'han dit. Ja. Sweet Qui M. és? Aquesta me l'han Sweet dit. M. Oh, no sé qui és, tio. Hòstia, Bastant a loco, la sabia que foto, no sabia a la res. foto Qui t'ho és compro... De fet, es diu igual que jo. Ah, sí? Sí. Samat. Qui és? Pues ja està, era el teu germà perdut, tio. No, perquè llavors no diria igual, tio. I a mi em dones un aire, però ara en persona menys. A Pedri. Ah, Pedri, eh? Ei! Pèl. Falló, No? Pues sí, és bastant fluixeta aquesta, reisat, reisat. Sempre tira de la IA, Clar, és que ara sempre fica fotos és de on la vaig, IA. per assegurar, jo us poso una foto a una aplicació d'IA que hi ha i em diu a qui us assembleu. Per tant, aquí, bueno, uns tets que no sé qui són, però... Sí, aquesta és dura, eh? La del Joe Henry és dura, eh? És bastant dura, tio. I és un tet tope de lleig, tio. No, aquest, Però no diguis per assegurar, bro, no, això no guanyes, això és una no, merda. però aquests, ojo, aquest, així guapet i tal. Sí, el de baix també, no? Una mica. I després aquí tenim el Calvo, òbviament, no? 100 pesos, no? Hòstia. Però aquest, mira, A veure, què... Luis Gerardo Méndez. Gerardo Méndez, Però no vull dir això, bro. Me cago en la puta, tio. I aquest, Alan Cumming. quan tinguis 60 anys, Una quan tinguis miqueta sí, 60 una miqueta anys, sí, una miqueta sí, eh? quan tinguis Lo de la 60 IA anys, aquesta... No, no l'estan dient ni ara, bro, no. Tio, lo de la IA aquesta te l'has de borrar, però ja. Mare santa, tio. capilarment va molt sobrat, per dir 1.000 pesos, però la resta, I l'altre quin és? L'altre quin és? no sé, aquest ni puta idea. Andy García, un saludo Actorazo, actorazo, eh? Bueno. Aquest és... Tio, però avui la IA és un zero, Sí. Avui és un Molt zero, bona tio. secció aquesta, tio. Està bé, Està bé, tio. Ferran. No, bueno, et fumes a River, no? Hòstia, tu. Jo, jo últim. Sí, Sí, a més, jo... Bueno, sí, és igual, tio. Els teus 15, els teus són... Jo aquest matí havia dit Christian Brown per ell i a mi ell em recorda molt Christian Brown és el dels Nuggets. el que ha dit ell, el mateix que ha dit ell. Sí. Sí que és molt bona, eh? Aquesta de Brown. Tio, o sigui, Per mi s'assembla bastant, a més amb la mateixa perillita de follador, Jeremy Pino. Hòstia, a veure. Jeremy Pino, molt bé! A veure, deixa'm-ho veure a prop, tio, que no veig. Amplia. És bona, eh? Tens les fotos de... Està bé, està molt bé, està molt bé, està molt bé. Crec que és la més clavada. Este Tom, este... Ferri, tio, ets de puta amo, Ferri, tio. Aquí sí, aquí La sí. teva, No, no, no. Guillem, Que és Bernat de Pé, tio, claríssim. Bernat Això no de et sento Pé, res més. L'he vist en persona i he flipat. Dale, River, va. No, els meus, a mi m'ha passat amb el Guillem, no? Sí. Sí. Que a la foto pensava que eres més blanquet, llavors havia agafat a Imeric Laporte, Vale. que té un Hòstia, aire, vale. no? Però ara veient que ets més moreno i tal, a Raf Hakimi, Hòstia, del vale. PSG, Vale. i a tu, Marcel, t'he enganxat com Joshua Kimmich de Bueno, Valladolid. te la puc comprar, te la puc comprar bastant, tio. tio, que no tinc... És bona, és bona. Espera't, massa. Timid te és molt bona, eh, sí, Tete? Sí, sí. Te la busco per aquí, si no. No tindràs res obert aquí, no? Ui, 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 torna enrere. Vale, sí, em sembla bona. Aquí. Sí, és... Ui, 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 Sí, Timid. sí, sí. Te la compro bastant. Ui, tio. Kimmich. Em sembla Te la compro bastant. Kimmich te la molt bé. compro bastant. Increïble. Pues ara sí, heu de dir quin us ha agradat més. Cadascú. Si sí. vols, Guillem, comença tu pel teu... Vale, jo estic entre el Jeremy Pino i el Bernat aquest Lepé, o no sé com es diu. DP. DP, i em quedo amb Bernat DP, sí, sí, Ah, sí. tio, perquè li has menjat... sí, No, que va, Sí, t'ho juro que duríssima, Tete, duríssima. Jo he de la meva o de les dues? No, bueno, sí. La si dels vols dir- Nuggets, jo crec que la dels Nuggets. Bé, hòstia. He de dir que les Nuggets per mi també se les guanya, Sí. però Però- ojo, la Sí, Kimmich era el loco, Era eh? molt bona, era Sí, molt sí, bona. Sí, sí, sí. Sí, jo Jo crec que soc ingeniós. d'assemblar-se més, jo crec que és aquesta. Sí, jo també ho crec. El de la NBA. Sí, sí. 100%. Sembla molt. Sí. Pues ja està, aquí la primera secció, tio. Molt bé, xavals, està Bé, guapa, la està veritat, bé, tio. està bé. I us ho passeu bé fent-la, mola. Manera molt educada de dir que som uns fiticals. El pitjor és que ens ha entrat un micro, saps? És lamentable. Vale, doncs passem a la següent secció. Us hem preparat un quiz que també li fem a tots els convidats. Són preguntes diferents, o sigui, cada convidat Cultura és general. diferent. Sí. Vale. Són 11 preguntes, anirem rapiditos. Són 2 de geografia, 2 d'esports, 2 de pel·lis o sèries, 2 del vostre lloc d'on sou, que he buscat que sou de la Colònia Güell. Exacte. Sí. Bastant random que sigueu d'allà. No sé, és raro, tio, no sé. Sí, no hi ha... Tothom fa excursions allà, tio. Sí, això sí. Sí. 2 de música, una mica així com d'especialitat, i una pregunta random completament. Vale. Fa el Hi ha conjunt, gent que ho ha fet molt bé i hi ha gent que ho ha fet molt malament, per tant, tampoc us Vale. agobieu Vale, amb... malament, el- malament vull ningú dir, no hi ha ho ha fet. puntuació? Sí. Vale. Hi ha Però... gent que ha arribat a fer 10 de 11, però molt Vale. Hi ha gent que Es ha van fet estudiar, es 5, van saps? estudiar, Vull es van dir, estudiar. no... 4 a tampoc. 5, no? 4 a 5 crec que va ser el mínim. Però de 11 el test va ser lamentable.
És broma, això ho dic, és broma. Ho poseu en comú i decidiu. Sí. Dale, va. Vale. Vinga, va. Duro. Primera pregunta. Les dos primers són de geografia. La primera és una que, a més, la vam fer aquí un dia, la va tirar un convidat com a dato curioso, que és La reciclat. quin és l'únic país del món que no té una bandera de forma rectangular. I tinc 3 opcions, si voleu. Millor. Suïssa, Nepal o Maldives. Hòstia, nen. Que no té una bandera rectangular. Jo, geografia, sóc dolentíssima, nen. Aquesta és una mica voleo, també et dic. A veure. Jo crec que la tinc, Suïssa, Nepal o Maldives. un Nepal. d'aquest- És correcte, és Duro. Esteu sòlids, 1-1. A partir d'aquí, si voleu, ja podem parar el test i ja està. Va, segona pregunta. Quin és el país més petit del món que té costa marítima? I us puc dir opcions, també, si voleu. Sí, digues-les. Mònaco, Malta, San Marino o Liechtenstein. Liechtenstein crec que no té El platja. més petit que té costa. I és... Jo podria dir, potser, Mònaco, no? No, Mònaco. Sí? O Malta? Mònaco és petitó, no? Sí, no? Petitó, però vols dir que no és un... És un Fuatete. país, Mònaco? És un país, És un país. No hi ha Jo trampa, me no hi ha la trampa. Me la jugaria a Mònaco, No tinc gaire idea, però... Què dius tu? Jo diria Malta, tio? Sí, perquè... Va. Malta, va, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, ja. 1, 2, 3, ja. Va, Mònaco. És Mònaco. Duro. Ho teníem pactat, era per ficar. Era el show. M'encanta que hagin... O sigui, deu tenir una amistat molt, molt unida, tio, perquè el Pedro va tisora sense parlar. El Pere Matisora més coordinat de la història. Heavy, No tio. s'hauràs repartit xupitos així, mare de 2 anys, tio. Heavy, tio. Va, doncs 2 de 2. Anem a per les preguntes d'esports. Quants anells hi han a la bandera dels Jocs Olímpics i què signifiquen? Vale, hi ha 5. 100%. Sí. I són... Un és natació. Oh, no. Són els, No, clar, són els continents. Els continents. Els continents, Són els continents. Sí, L'Àfrica... Ah, no, cany, va, ja està. Ja està. Va, duro. No cal que et fiquis al merder, no cal que et fiquis al merder. Són 5 anells i són els 5 continents. No tenia ni idea. Sí. Jo tampoc, fins que no m'ho he buscat avui no... Quants grans slams té Rafa Nadal a dia d'avui, I Parera. abril de 2025? I 20, 21, 22 o 23? Fatete. 23, tete, és un maquinote. És 22. Tan maquinote, tio. Rafa Nadal, tio, joder. Alguna us ha fallat també, tio, no podeu era fer tot. triple, aquesta era Porteu 3 de 4, molt sòlids. Anem a pel·lis o sèries. No sé si heu vist Breaking Bad. Jo l'he vist. Jo Tu no l'he l'has vist? vist. Que cada dia es fa una pregunta a Breaking Bad. És que a mi m'agrada molt Breaking Bad. Sempre No, he vist tothom, Breaking Bad. els 5 que hem preguntat sobre Breaking Bad. Pues, a Breaking Bad, quin és el nom complet del personatge interpretat per Giancarlo Esposito? Si vols et dono opcions. Treu-te-la, germà. O sigui, el nom que m'has dit tu és l'actor, És l'actor, el pavo real. Giancarlo Esposito. I les opcions són A, Héctor Salamanca, B, Mike Hermantraut, És matao. C, Gustavo Mike Fring Hermantraut. o D, Todd Alquist. Hòstia, jo la veig dificililla, tio. Giancarlo Esposito, Giancarlo Esposito. Héctor Salamanca, Mike Fiticaldi, Gustavo Fring o Todd Alquist. I Team from Kurdistan. Els latinos els descarto. El Mike. No, és Gustavo Fring. Gustavo, no té nom de Gustavo. El de los pollos hermanos. El de los pollos hermanos. El de los pollos No és hermanos. una broma, no? No, Era no. complicat. Sí, va fer molta gràcia. Tipo, ja sona. Era difícil. Algunes les hem de ficar una miqueta... Una Tu miqueta has vist estúpides. Breaking Bad? Jo, Llavors, com ho vas a saber? ja. Va, quin director de cine ha guanyat més vegades a l'Oscar a millor director? Steven Spielberg, Martin Scorsese, John Ford o James Cameron? Va, això mon pare ho sabria, tio. Comodín de la llamada, si vols trucar. Com a de la llamada. El tens, eh? A veure, el número 1, l'Spielberg, és el més famós. Ojo, que truca el pare, eh? No tinc bateria, germà, treu tu el mòbil. Et saps el telèfon o no? Jo tinc un. No, vale, té. no. Va, anem a trucar el Toni, T'ho tio. juro que ho sabrà mon pare 100%. Sap que vens a dir o no el teu pare? Sí. Quina és la pregunta? A veure. És que ho sabrà. Spielberg o quines opcions més hi havia? Steven Spielberg, Martin Scorsese, John Ford i James Cameron. Ho dirà el que més? El que més vegades, sí. A l'Òscar. Bueno, fes-li tu. Ara es fan i diu, te xapis!
El més Òscar que té. El que té més Oscars, el millor director. Com es Si diu? me l'agafa, Com es diu? El teu pare? Pare. Toni. Toni. No l'agafa. Parleu vosaltres amb ell, Està parleu liat amb mal. És igual, és igual. Si no, pues tira Pues random. jo què sé, germà. El Spielberg, tete. Steven Spielberg, sí, sí. Spielberg. Pues no. Home, no, tio. Era John Ford. Fora, Era tio. John Ford. Hòstia, era que John Ford. malament, estem fent aquí... No, però Està bé, està joder, bé. encara esteu bé. Ara venen dos preguntes de la Colònia Way. Vale, aquesta, sí. És el típic que no te la saps i ets del poble, Ja. No. Quin ús tenia originalment la Colònia Güell quan va ser construïda? A. Residència real. B. Comunitat agrícola. C. Colònia industrial per obrers. O D. Un quartel militar. Vale. Sí. La sé. La C, és correcte. Colònia industrial per sí, obrers. Sí, Sòlids. sòlids. Només faltaria, tio. Quina d'aquestes afirmacions és certa sobre la cripta de la Colònia Güell? A. Es va acabar totalment segons el disseny original. B. Va ser construïda íntegrament per discípuls de Gaudí. C. Es va quedar inacabada per falta de fondos. O D. Està ubicada dins una fàbrica tèxtil. Si voleu us la repeteixo, Sí, no? Jo et diria que es va quedar inacabada per falta de fons. Sí, és aquesta. És aquesta. Estan sòlids, molt bé, tio. Sòlids. Molt sòlids, molt Coneixem sòlids. el territori, tio. Crec que hem fallat 2 o 3, vull dir, estan molt sòlids. Anem a per la novena pregunta, aquesta és fàcil. Quina cantant catalana va llançar l'àlbum el 2022 Motomami? Hòstia. Rosalía. Rosalía. Dur, Era no? fàcil, Està era molt fàcil. lluny, les Rovires i... Bueno, això no estava jo, tio. Estava al Baix Llobregat, no? Si no m'equivoco, també. Sí, estava al Baix Llobregat. Sí, sí, sí. Esteve. Sant Esteve. Estava a Sarrovira. Vosaltres Ni idea. esteu al costat de Santa Coloma de... Cervelló. Estem a prop de Cervelló. Sant Boi. De Sant Boi, estem més a prop de Sant Boi que de Que Santa de Santa Coloma. Coloma. de Cervelló. Vale, queden 2 preguntes, una més de música catalana i una pregunta completament random. Quin grup català va escriure la cançó titulada Volcans? Bus. Correcte, és Buos. Bueno. Estan molt sòlids, Està molt sòlids i a més havia donat opcions per tal, però molt Porten com sòlids. set. I la 7 de última, 10, 7 de 10. i la última random, quin famós científic va tenir una rivalitat coneguda amb Nikola Tesla? I us dono opcions, si voleu. O sigui, que estaven picats amb Tesla, Newton, Graham Bell, Edison o Einstein. La tens clara? Jo crec que la tinc. Tu la tens clara? Doncs digue-la. Edison. És correcte, és La fan, bro. Vaya sprint final, 8. Bé. molt sòlid, tio. Home, està bé, No, està bé. molt bé, tio, un 8 és un 8 de 11. I he de dir que és dels tests més difícils que hem fet aquí. Sí, eh? La sessió que Passa la tinc. penya, tio. Ja, bueno, tio, Déu-n'hi-do. Jo no sabia que Edison estava picat amb Tesla, Sí, saps? tio. Déu-n'hi-do. Té raó, No, ni aquesta que pregunta. existia. Pues tope de sòlids. No, molt bé, tio. 8 de 11. Molt sòlids, tio. Bueno, doncs anem a aquesta... Anem a fer unes preguntes d'entrevistinya. Comences tu? Bueno, o començo jo. Ves tu mateix. Vale. La primera és una mica que ens expliqueu com van ser els vostres inicis i una mica també quines complicacions vau trobar al principi, sobretot, ara ja esteu arribant a més gent, quines complicacions vau trobar a nivell d'escampar la vostra música. És una bona pregunta, tio. Nosaltres vam començar pur entreteniment. Els dos ens coneixem de tota la vida, a la colònia, al poble, a l'escola i tal. I ens vam posar en comú que ens molava la música, que un escrivia, la produïem una mica, tal. Vam començar a fer música, saps? Vam començar a treure-la i a la penya li molava molt, però no sortíem de la bombolla de sempre, de la colònia, Santa Coloma, inclús et diria una mica baix jo, saps? No sortíem d'allà, tio. I a la penya que li arribava, joder, li molava realment, va dir, hòstia, aquests xavales molen, es posaven la música i tal, però, joder, no sortíem d'allà i hem estat, joder, portem 5 anys fotent-li canya, saps? Joder. I fins fa res no hem pogut sortir, com aquell que diu d'allà. Xamat. La complicació que et diria és aquesta, tio. Tampoc et sabria especificar el motiu, no? Perquè al final amb les xarxes i tot... No, ho però és sé, complicat, no? O sigui, al final... tio. També que som d'un poble de 800 habitants. Ja. No estem a, jo què sé, al mig de Barna, saps? Ja, Si estiguéssim a Gràcia, ja. doncs segurament hi hauria més cercle, fos més gran. Jo crec que aquest és un motiu gran, tio. Sí. I creu que la vostra música ha variat molt de com va començar ara? Bueno, a veure, vam començar nosaltres amb rap, tio, amb un bap en castellà,
perquè vam començar fent freestyles. Bueno, de fet vam començar amb dancehall català. Sí, però jo Però abans, dos temes. bueno, abans jo escrivia, per exemple, Boom Bap i tu vale, també sí. tenies escrites, saps, abans d'ajuntar-nos. Sense treure-ho. I sí, molt freestyle, tio, molt freestyle en castellà. Després vam incorporar el català, vam fer el tema aquest de divendres així de broma. A la penya li va molar i vam seguir fent, però per puro hobby, saps? I sempre hem fet més o menys el que ens surt d'allà, no? I la nostra essència també és aquesta, no? De dir, pues, no tenim un estil predefinit, vull dir, ho heu vist, hem fet rumba, hem fet trap, hem fet dancehall, fem més o menys el que ens surt, tal qual, i des de sempre ho hem fet, llavors no sé, com amb la música variat, a nivell de mescles i tot això hem anat millorant, perquè ens ho gravem nosaltres, ens ho produïm nosaltres i ens ho mesclem nosaltres. Llavors aquí sí que hem millorat, però jo crec que la música com a essència, jo crec que ens mantenim bastant igual que al principi. A nivell d'essència jo et diria igual. I tot el tema de produir, qui produeix dels dos, els dos? Els dos. I no és complicat de collons, tio? Pues no, tio. La veritat és que ens fotem quan ens posem en plan a currar, saps? A produir, que el workflow és superdinàmic, estem sempre posant en comú tot molt guai. Sí, tenim, evidentment, ja de, jo què sé, pues aquest kick no el fotia aquí, el fotia allà. I potser estem mitja hora, tio, perquè el kick vagi o allà o allà. Però al final, joder, és en pro que tot quedi millor, saps? I compartim molt els gustos. I que fer-ho els dos ha de ser un currazo, tio, perquè normalment, saps? Quan ja hi ha una indústria on no sé què, doncs hi ha els productors i ja tal, doncs vosaltres us heu de fotre tot vosaltres. És molt de curro, i tenim sort també amb el que tu deies, que també cedim un muntó, saps? De dir, no estem discutint mitja hora per una cosa, saps? En plan, no hi ha com aquestes batalles, no, és en plan, hòstia, això queda bé, però potser al Marcel li agrada més o a mi m'agrada més, és en plan, bueno, doncs això ja està, la diferència és mínima. Ho enfoquem molt constructivament, des del punt de dir, va, tu, cabron, què tal? Que va super respecte sempre, en plan... Si no, un pedra, paper, tisora i a casa. No, amb la música pocs fem, amb la música pocs fem, la pedra, paper, tisora. Però algun fem. Algun ja. Vale, bueno, la següent pregunta que teníem és que si us haguéssiu d'identificar amb algun gènere musical, quin seria? Però ja, pel que heu dit, no... Buah, és que aquesta em mata, tio. No hi ha un. Igual, jo no sabia què dir-te, tio. A nivell d'oient o de... Bueno, com que ja l'heu respost com a artistes, com a oient... És que som iguals, els dos. Bueno, a veure, jo sí que escolto bastant afro, tio. Bastant afrobeat, ja de francès i tot això, però també compartim molts gustos, saps? Òbviament cadascú té una miqueta més, tirar per una banda o per l'altra, però a nivell de jo crec que com a identificar-nos nosaltres com a grup, et diré millor música urbana, tio. Sí, però és com tot i res, no? Ja. Bueno, però està bé, sí, és una bona resposta. Sí, és una bona resposta. Que no és Vivaldi. Exacte. Per lo que sí. Vale, sí, la següent, si ens podíeu explicar una mica com ha sigut el procés de crear el disc. Pues mira, vam tindre una moguda, tio, amb un productor. Una moguda, i vam tindre un disc gravat sencer. Si no m'equivoco eren 10 màsters, ja ready per treure'ls, i va haver-hi un malentès, veïnes que passen, tal, i no el vam treure. I des d'allà, aquest i jo ja teníem el focus d'anar a fer el nostre primer àlbum, ens feia molta il·lusió fer un projecte que tingués cap i peu, saps? Un fil coherent i tal, amb el seu missatge, perquè també som molt romàntics en aquest sentit de missatge i tal. I vam dir, va, tio, anem a fer un àlbum per a nostre compte, allà va ser quan vam començar a produir els nostres temes, ens vam tancar a l'estudi, tio, vam buscar un concepte guapo que ens convencés, vam estar hores i hores parlant, saps? De fumar d'anar-nos per les branques d'això, no, descartem aquesta idea, ens fotem en l'altra. I hem trobat un que ens motivava a saco, que és Cosmos. I a partir d'aquí, crear música, sempre tenint clar el concepte a cada tema. I aquest et diria el procés. Després, un cop el treus l'àlbum, mola presentar-lo a diversos llocs, estem fent una minigira, autoproduïda també. Ja ves. I mola, tio. I si haguéssiu de definir així en dos frases una mica de què va l'àlbum o de quin és l'objectiu, com ho definiríeu? Jo diria que és un viatge introspectiu, saps? Tot l'àlbum en general, de que cada persona s'ha d'aplicar a ell mateix. Vale. Crec que eren dos paraules, no? No, sí, dos frases. Dos frases, però això... Amb el quiz t'has quedat allà. Sí. Un viatge introspectiu, tio. Ho definiria, sí. Ja ves. Que guapo, tio. I gira per on... O sigui, tireu per... Catalunya. Sí, per on de Sí, ara ens hem expandit bastant. Autoproduïda significa que... Que no tenim manager. Bueno, però vull dir que... Treballem juntament amb la Ratonera Produccions, que són uns col·legues de Sant Boi que també fan, però fem bolos a mitges, no és en plan ells fan tota la gira. Vale. No tenim exclusivitat. Exacte. Ja ves. I bolos, doncs mira, hem fet el Jamboree a Barna, hem fet la sala Jamboree, la presentació del disco. Vam cantar a la Sagrada Família, Festa Major,
Està molt xetao, la veritat. O sigui, vam va ser cantar amb la brutal, Sagrada tio. Família davant. En una Uah, que locura. top, això, Sí. Molt top. Ja ves, tio. I ara tenim Botifarra Fest, Botifarra Sound, Botifarra Sound, a Sant Feliu de Llobregat i bé. FM Alternativa a Sant Boi. Molt bé. que són 10 de maig i 7 de I maig. FM Nou Barris cantem també un par de temes. Molt Ja bé, ves. tio. Pues a veure si Pues veniu Déu-n'hi-do, a tio. FM Sant Estaria Cugat. guapo. Pues mira, si perquè- coneixeu algú de la Comi, tio, ja sabeu. Fem Joder, un podcast previ amb ells. Estaria guapo perquè Clar, porten tio. a cada merda del grup normalment. Sí, sí. No, normalment És broma, està bé. ajuntament. Jo no respecto aquests temes des que vam anar allà al, no em va ser, al Tinto, i ens van portar... Uau. Bueno, El no flautista vull dir de res Medina ens va despectiu, portar. tio. Va ser algo espectacular. Portàvem allà 8 cubates i ens planten un grup de dansa tradicional. Sí. Hòstia, No tocava, No cal, saps? aquesta és heavy, No era el Aquesta meu. és la típica que surt allà... Tocaven toca- faldilles i tal. Sí, sí, això va passar un cop me recordo de la festa, que s'anà flipant, no entens res. Amb les Tio. castanyueles, saps? Ja. Porto cinc gintònics. Sí, fica'm la dansa de Kirikú. No em fiquis allà a la dansa tradicional, tio. Això. Hòstia, tio. És que... Pues sí, jo tinc el contacte de la que ho porta, així que us dono. Hòstia, us el pues ja passaré. ves, tio. Merci, tio. La Els següent contactes, pregunta... No. La següent pregunta era si teniu algun artista, en global els dos, o cadascú per la seva banda, algun artista al qual us inspireu o us agradaria semblar-vos en un futur. A veure, jo sempre responc el mateix, i és que com a artista així referent, no, tio. Tinc en plan un ventall d'un muntó de música, saps? I d'allà agafo el que vull, saps? Però m'ho porto el meu estil. Sí que et podria dir diferents, jo que sé, penya com l'Alu, penya com el Travis Scott, gent inclús de rumba, de salsa, un munt de coses, saps? I allà pilles com ritmes i tot i tu portes al teu terreny. Però així referent jo no tinc. et diria el mateix, tio. Sí que a nivell de mescla, o sigui, tècnicament parlant, a nivell de so, sí que et diria el Travis Scott. Ens mola molt el so que porta, així com molt atmosfèric, molt de reverb. Això sí, molt. Molt top. Ja ves. Pues l'última. L'última pregunta era quins plans de futur de curt mig plaç teníeu? O a llarg plaç, si teniu alguna cosa pensat. Bona pregunta. Fer molta música, sempre, fer molta música. I ara sí que tenim pensat començar a fer col·labos, que fins ara hem sigut super nostres, super tancats. L'àlbum només té un feat amb la Chloe. I mai tampoc ens cridava molt l'atenció a fer col·labos i tal, que al final és una manera d'expandir la teva música de puta mare. 100%. I ara pues, et diria això, fotre-li col·labos, tio. I ho veieu ara ja... O sigui, al final a l'inici era algo més com ens mola fer música i tal, i ho veieu ara ja com amb una via de dir, hòstia, pues, mira, potser si ja anem a prendre'ns-ho més en sèrio, de que pugui ser algo com ja més professional i A tal. dedicar-s'hi a tota la vida. Sí, o sigui, ja no com a algo de, hòstia, ara ho veiem, ha passat això i ho veiem tal, no, sinó que hem tingut com diferents xarles, sobretot aquests últims mesos, de dir, bueno, farà no sé quants mesos, vam dir, tio, disciplina full, saps? Clar. Que la cosa es posa sèria i ara no podem fallar, saps? I estem pillant un workflow molt bo, tio, i tenim ara diversos projectes que estan funcionant així, és en plan, no fallem a ninguna reunió, no tal, saps? Perquè si no, no... Ja, que ara ja us heu ficat més en sèrio amb el Exacte. tema i Sí, tal, i ja ja està fa una més- mica més normal, saps? Vull dir, si comença a Sí. pillar més públic i tal, ja ves. Exacte. I per últim, un somni, cantar a algun lloc en especial. Al Camp Nou, tete. Camp Nou, o jo què sé, Que no vull a cascar-la, o a la Marseille, però a la platja Bogatell sencera, fent olles amb el teu tema. Hòstia, va. Mercè està guapo, també. Ja ves. s'ha de Però dir. si Camp Nou és bona, És tio. bo, sé- jo que sé, un festival, un Coachella, un així... Ai, Coachella, el Rolling Loud, sí. Rolling Loud. Hòstia, Jo diria- Rolling Loud seria tot. Seria molt A mi top. m'impressionaria veure el Bogatell o Plaça Espanya ple de gent cantant el meu tema. Aquesta és Ja, dura, tio. Seria bastant Perquè dur. cantar ja amb el públic no us genera com... No sé, saps? A mi plantar-me allà a un escenari i cantar, potser em costaria una mica, potser. Perquè també no has cantat en la teva puta vida. Ja, però jo què sé, saps? Tu t'imagines jugant a bàsquet davant de 50.000 persones? Sí que va cantar. I et condiria? Sí que canta. Sí, em podria Però és que cachar. és el seu Claro. rotllo, saps? Sí que canta. L'altre dia va cantar colgando en mis manos. En tus manos, allà al karaoke. Sí, Karaoke. karaoke El sí. vídeo és lamentable. Però la primera vegada que us enfronteu a un escenari, a un públic, La primera sí, la segona i la tercera al final Clar. sí que imposa, no? Però no, és el que diem, per ara els nervis que tenim són, més que nervis, són com ànsies, com ganes. Ja, de T'ho dir. juro, sortim a l'escenari amb unes ganes que Ja. flipes. Com adrenalina, saps? Sí, I adrenalina és a pura. fer una final, tio, saps? Clar, I, clar. I abans de sortir cau algun cubatilla o no? Això va, sí. Una birra... Una birreta. Una birreta. Per Al l'estat principi eren molt animals, tio. I anàveu fets caldo. Sí. No, però sortien bé, sortien bé. Sí, però sortíem bé com... Això tres ja o t'hi quatre pensaves tu. cubates. En la primera fila estava flipant, tio. No, i ma mare un cop m'havia dit de...
O sigui, tu no ho notes, però des de baix una mica sí que, saps? Però sobre el que deies, tenim la sort de que ja portem 5 anys o així, que els bolos ens els muntàvem nosaltres des de petits, que teníem 16 i 17 anyets, saps? I demanàvem a l'equip a l'Ajuntament, jo què sé, fem un evento amb el cau del poble o el que sigui, i muntàvem nosaltres, ens sonitzàvem nosaltres, saps? I a cantar pels xavales allà, i fèiem bolos batalleros que al final perds els nervis i estàs a l'escenari, vull dir, que és teu, saps? I ell i jo assagem els bolos poquíssim, a nivell de temes. A nivell de cantar els temes assagem molt poc, però perquè és això, ho tenim ja molt per la mà. Flueix. Sí, exacte. Sí, tal qual. I els coros i tot és com que anem full compenetrados i mola, tio. I per cert, he vist el tatu dels... Sí, tio. Els dos el porteu, no? Bueno, i els xavals del poble també. Sí, són 8 o 9 a la colònia. És que el grup és símbol de la colònia, del poble tota la vida, saps? El grupillo d'allà, quasi tots el portem. Perquè abans us dèieu Bat, no sé què. Bat Cheaters, exacte. Però va ser, clar, vull dir, ara mateix diem que ens diem Bat Cheaters i no saps com buscar-ho, saps? I vam dir, a prendre pel cul. Molt bé, Dies. Però aquí l'entrevista, no? Molt bé. Molt bé. Un aplaudiment, un aplaudiment. Aplaudiment per nosaltres també. I quina va ara? Jo. Vas tu a la teva Sí, no? secció? O tu? Tu vulguis, Vas em tu. dona igual. Jo faré pitadito. Vas tu, Brinyo. Sí, jo no, per rubis. Ara canviarem una mica el format, vale? Ara us faré un patí entre vosaltres dos. Vinga. Hòstia. Vale? Llavors, primer de tot, respecto a tope, jo i respectem tots que feu música en català i que vulgueu portar el català a un altre nivell, per tant, a tope de respecte amb això. Llavors, intentarem competir una mica amb aquest tema. Què vol dir? A mi la música catalana m'agrada moltíssim, des de sempre, des de petit. Vale? Llavors, ara us diré títols de cançons en català, vale? Pot ser des dels 2000 fins al 2023. Vale? Llavors, competint entre vosaltres, vale? A veure qui és el primer dels dos que és capaç de dir-me, ok, el tema. L'autor de la cançó. Vale. Llavors, competirem, tinc més o menys 25 cançons, vale? Però competirem a veure qui és el primer que arriba a 7 encerts. Vinga, va. Vale? Llavors, jo tal qual contesteu diré sí o no. Una ell i una jo. No, jo diré el tema i a veure qui ho diu primer. Ah, vale, qui vale. diu primer som el punt. Vale, Està llavors, guapo, està guapo. Dius el nom de la cançó. jo diré el nom de la cançó només. Llavors, vosaltres m'heu de dir el de l'artista. Vale, va, Ok? mola. Llavors, arribarem a 7. Si us sona bé, bueno, Rini portes el comptador d'ell, per exemple. I A veure, aquí un botó, saps? Jo del... Sí, sempre surt malament això, llavors no ho farem. Li hem batat. Vale, llavors, Sí, tenim el bar. sempre. Tenim el bar, que és el Ferri. Vale. Vale, llavors, el Ferri és al bar, vale? Llavors jo demanaré un bar, estic atent, sisplau, vale? Sí, Segurament el bar està tinc molt bé. Guillems, Jo vaig a... Però bueno, Sí, hem de dir sí. directament el nom o hem de dir directament... El nom de l'artista o del grup, vale? Són cançons que poden ser des de... que han sortit al 1990 o cançons del 2025. Vale. Free Fire. Vinga, va, som-hi. Estàs content? Sí. No? Doncs ja pots anar. És el bar. Comencem. Des del dia 1. 30 ufa. Oh! 1-0. 1-0 comencem. Jo no l'hagués sapigut aquesta ni de conya. Jo sí. Blue Tack. El què? Blue Tack. Blue Tack. Brutac. Blue Tack. És el Blue Tack. El que teniu al col·le amb el Blue Tack. Brutac. Blue Tack, Buah, va, tio. tete. Jo fallo aquí. De qui Us és dono això? una pista, Sí. vale? Us dic una altra cançó d'aquest grup Vale. que m'han dit, vale? La qual podria ser Bon Dia. Pets. Oh! Pets. 1-1. Vale? Sempre que no sapigueu us donaré una pista, vale? Perquè pugueu més o menys tirar. Els guapos són els raros. Hòstia. De qui em sona això, tio? Bon tema, Els guapos són els raros. Però és actual? No, aquesta justament no és el primer disc que va fer aquest grup. Us dic una altra cançó d'aquest disc, vale? Perquè podré... I també una marca que diu bastant d'aquest grup, que Vale. és Ceràmiques Guzmán. Hòstia, tete. Uau. A mi m'has matat. Ceràmiques? Guzmán. Ni idea. És una cançó del disc, del mateix disc, vale? Jo no te la sabria dir. Jo tampoc, tio. No? No. És Manel? És Manel. Oh! Hòstia. Havia pensat en Manel, tio. Vosaltres tireu, si no ja fallo. O sigui, si Havia- falleu va, és ara igual. me la jugo. Vale, llavors, és Seguim fora. 1-1. 1-1. Menorca. Patxiters. Els Tallets. Tenim Sí. un moment. Ah, Tenim un tema que es diu Menorca, tio. Vaya F. No passa res, Un no punt passa per res. cas. tio. Bon per mi, bon per mi. Vale, claríssim, sí, jo també he apuntat així. Vaya. No, és un 2-2, és un 2-2 de manual. Jo crec que és 2-2 100%. Pues un dos, no, escolta, Bar, què dius? 2-2. 100%, 100%. El Far del Sud. Buah.
Buah, tete, la gossa sorda, jo què sé. La gossa sorda. Uah, tete. No us la sabeu, la del Far del Sud. Pistilla, no? Una altra. Jo tinc la idea que... Una altra? No, pista, vull dir. Pista? No? O... Clar, Sí. Bueno, va. El nom del grup de música, vale, va inclòs el nom d'un menjar, d'un plat. Hòsties. Sopa de cabra. Sopa ara. Oh, que bona, Molt ràpid, tio. 3-2 per al meu col·legón, El gat rumbero. Uau. Mira que l'hem cantat aquest tema, tio. José Orantat. Us heu fet caldo amb això, segur. Hermano. Fua, ja te digo. Soc el can... Va! El grup, un dels dos grups per excel·lència de rumba catalana actual. el tinc a Actual pie, no, però... Tira, tu tira. On està? Crec que sí. Aquí. Està claríssim. Uau. El grup de música és És veritat. de Muntada i Reixat. Buah, em queda igual. Buah. Ho hauríem de saber, tio. Tio, fatal. Sota, he dit ets el comptador d'ell, no el seu... Sí, perquè si no és la I a part t'has equivocat. Ah, no sé. Us fico una part de la cançó, Li estic intenteu dient adivinar-la, qualsevol. us sembla bé? O tirant-li una altra cançó, tirant-li una altra cançó. Si la cançó se la saben. Tiro altra cançó? Pues, Clar, clar, del mateix grup. Amb la veu llorerete, la veu singular. Vale. Sí, tio, joder, la pegatina. La pegatina! Tio, és que la tenia a la punta. Ja m'havia quedat tocant, tio, ja no me... 4-2. Vale, 4-2 ja? Sí. Ostres. I és el primer 5. Sí, aquesta és set, més set, noveta. set. Jo la sabreu ràpid. 4 tissos. Fregaflaues. Molt bé. Apuntar 4-3. 4-3. 4-3 o 3-3? 4-3. 4-3. No m'estima. Julieta. Les dos. Ah, Junt. Bar. Punt per... A la vegada. Punt per dos, Lloret. 5-4? 5-4 ja. Molt bé. Llença't. Hola! Els Manel, no. No. Llença't. Hola, El el Joan... Sento que el cor ja... no. Buah, és un És, clàssic. t'he dit que és de les més difícils. Sí, Sí. la fúmiga. No. És un grup antic, tipus, ja jo crec que fa anys Jo que no ja no fan fan una música. cançó. En plan Sau. Sí, bueno, S'han una traït. mica més tard. Jo res. No la sabrem, la Els passo. catarres, no? L'Ats en Busto, tio. Clàssic. Passem ràpid, Louisiana o el Sants de Rotó. Buah, Louisiana, O el Sants de Rotó. la fúmiga. la gossa sorda, tete. No. Els catarres. No. Ja pillat amb Xarango. la cosa sorda. No. Eh, Però estan per tio. aquesta època ja. Sant Traït, Sau. Eren 4 components i van passar a ser 3. Els Beatles. Sí. Quan va morir John Lennon. Valencians, no. No, catalans. Catalans. De Barcelona. De De Barcelona. Barna. La puta. Eren 4, I eren amics. van passar a ser 3. Doctor Prats. No. I no es portava malament, però la rivalitat total amb Manel de tota la vida. El Manel, També artistes del tema 433. Ah. Els tinc. Buah, jo estic perdut, tete. Els tinc. No puc xivar-li? No, Ara sona, estàs per comptar. La passo una mica. Estan limitant. Oques grasses. No. Buah, tio, com es deia aquest Puc tirar una pista? Pots tirar la pista, perquè a Rivi li agraden. Som molt amics. Amics. A de les arts. Bar, tete. Molt bona, Rivers! Tu anem. No, li dono el Marcel, 6 a 5. 6-4. 6-4. Uah, això et posa tens, M'ha tio. agradat aquestes 6-4. Si encerta, guanya. Possiblement és l'última, Oh! Va. perquè és bastant fàcil i és tant de bo. Oques grasses. Charango. No, és una persona només, no és un grup, és una cantant. Una cantant. Una. Va ser la cançó de TV3 de fa 2 estius, que la van repetir Musca. a Mansalva. És una La cantant. Musca, abans de ser la Musca, era. Sí. És La un Bat tio. Yal. No. És un tio. És una o una? Una. Una. Sí. La puta. Ha dit una broma La terrible Julieta, que no. pensava, No, jo, El què? Jo Que, po- jo que a podria tirar Cristiano una li agrada pista. molt. Anat... A Cristiano Ronaldo li agrada. molt. La Su. Molt bé! Sí. River, ets... Oh, 6-5 ara. Va. Sí. Les pistes de River estan sent increïbles. Vale? Anem a passar a la següent, que és una mica més fàcil, jo crec que és Somriurem.
Charango. Molt bé. I amb això tanquem. Amb això tanquem. Va arribar el jugador dels Denver Nuggets. Dels Nuggets de Denver. Christian Brown. De les pepites. Està guapa aquesta secció, tio, està guapa, tio. Et posa tens, tio. Uau, heu estat allà, heu estat allà. Sí, està bé, està bé. Sí que és cert que un par de birres entren, que... Sí, home, tio. 100%, tio, 100%. Hòstia. River, last section. Pues River, última secció. Per Bueno, a mi em deixen la secció d'actualitat, perquè ells no s'enteren de gaire molts cops. Llavors els he d'informar jo. Ahir es va morir el papa, tu. Sí. un papa poc conservador per lo que són els papes, es veu. Llavors jo he buscat qui podien ser els candidats. Sí, algun nen s'hauria enxufat, també et dic, Ei. Fa uns programes vas dir que potser hi havia un papa negre, no, ara? Correcte, correcte. The Black Pope. Pot ser... Ha sigut la broma que ha sortit del fisio avui, tio. El paparet, t'ho juro, tio. És veritat, no? Jo vaig amb el test, no sé si és tailandès o de Nepal. No. Ara, és que el joc que us... Jo vaig Bueno, perdó. Jo vaig la a dir meva Tim. secció és d'actualitat, però avui li he ficat un jueguito així. Per... M'agrada, molt bé, River. He ficat un jueguito que és... Ah, perdona, digues. No, digue que... Que el jueguito és endevinar de quina nacionalitat són top. els futurs possibles papes Dale, és bo. de... Doncs de Pel Papa nom. de Roma, no? Sí. Pel nom del Vaticà. És complicadíssim. Vale. No, fes-me cas que en realitat no són tan complicats. Del país, tal qual país. Tal qual país. Si no, si veieu, si dubteu, us puc M'està fent nerviós, amb la maneta. Perdó. Una cosa, un datito que m'ha sortit avui a TikTok, que ha sortit Mr. Chip, dient que el Barça, sempre que ha jugat un partit, quan hi havia cònclave, que cònclave és quan es reuneixen, quan es reuneixen per escollir un papa, sempre que el Barça ha jugat quan hi havia cònclave, ha guanyat 4-0. Ojo, Samat, I avui juga el Barça contra el M'hagués Mallorca. agradat molt Villaferri, que no m'interessava, però sí t'ha que acabat m'interessa. interessant. Sí, No, És Barça-Mallorca o Mallorca-Barça? Mallorca, És Barça-Mallorca. És Sí? Montjuïc, no? home, estaria bé un 4-0, Estaria bé. Estaria Ens bé, aniria bé, estaria Apostadinha al bet? Sí, jo he apostat. Ah. El resultado exacto, Ludo Patiño Ferris. Bueno. Ara, Déu senyor. Dale, va, Com que està? tira la Hi ha secció. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Para, 7... Para, bro. Hi ha 7, Dale, vale? Però dos tenen la mateixa nacionalitat. Us els tiro ja els dos primers. Sí, de una. Però un moment, o sigui, hem de dir primer un i després jo o... No, ho podeu jugar tots Tothom. o... Vale. Tots, vale. Vosaltres dieu. Vinga, Vale? vale. I no hi ha puntuació ni res per passar-nos-ho bé, per riure. Vinga. Duro. Vale, els dos primers, que tenen la mateixa nacionalitat. Vale? Matteo Zuppi i Pietro Parolin. Està clar, Ah, són italians, tio. Aquests eren els fàcils. Nigèria. Sí. No, podria haver sigut argentí, Hi ha molt... Vale? Ja, facto. Vale, el següent. T'ha puta mare, bro. Ei, tio. Luis Antonio Taglé. Taglé. Uruguayo. No, Mexicà. tampoc. Paraguayo. Argentí? Tampoc. És asiàtic. Hòstia, pues es Taglé. diu Luis Antonio. Filipino. Sí, Correcte, sí, filipino. exacte, sí, sí. Filipino. Sí. Ho he vist avui, m'ha fet molta gràcia. I es diu Luis Antonio? Sí. Sí, Luis Antonio Taglé. Hòstia, Hòstia, nen. Luis Antonio Filipino, déu-n'hi-do. Vale, aquest. Pels amics té gol. Podria ser Amóstoles. Peter Turkson. Hòstia. Peter. Ah, el gran Peter. Peter Tucson. Sí, és Àfrica, aquest. Hòstia. Del Congo. Sud-àfrica. No. Costa de Marfil. Guinea. Tampoc. No. Gàmbia. Tampoc. Egipte. Tampoc. De Ghana. Correcte. Epa! Què et passa, Tet? És que jo vaig anar a un col·le religiós. Jo també. L'ha encertat la fet italià, Falta totes encertades avui. Vale, Avui s'ha passat el matí mirant TikTok. ¿Cómo se llama el nuevo papa? aquest és llarg. Raymond Leo Burke. Raymond Leo Burke. Irlandès. Europeu? Anglès. No és europeu, No és europeu. És Vale. africà? Tampoc. És americà. Correcte, dels Estats Units. Què et passa, Tet? Mare de M'ha Déu. passat abans. S'ha mirat, tio. S'ha mirat, tio. Em fa realment... La xuleta. M'està fent realment por com te sembles al TikTok, tio. Hòstia. Soc jo, tio, soc jo. No sé si el fanboy, No ho supero. Com es deia, Tete, com es deia, tio? Bernat de P, tio. Mireu-vos Bernat després. Depe, És algo espectacular. Oh, ja ho te'l passarem. Bernat Lepé, tio. Vale, el següent es diu Marc Ouellet. Uah, té una pinta africà. No. Noruega. Vale. Francès? Tampoc. Europeu? De Bèlgica. No. Francès i africà és el mateix. D'americà. Canadenc. Correcte. Vamos. Dale, duro. I l'últim, Robert Sarà. De Niro. Africà. Sí, segur. Aquest segur. D'Egipte. Marroc. No. De Líbia. Algèria. No.
Sud-àfrica. Congo. No, Etiòpia. tampoc. Namíbia. No, Senegal. Costa Marfil. no, És l'únic que em sé. Mali. no. Guinea. Senegal. Correcte, Guinea. Vinga, va, Vinga, vinga, va. tio, Està ballant, això, tio. Però estic tirant països a la babalà, No sé tampoc. Vale, i l'última pregunta d'això era que quants espanyols creieu que tenen opcions Un. Gallet. de ser... Mitchell. No. Un Siempre israelí. suena, es que hoy me ha sortit candidatos al Papa. Y Suena ficaba, Mitchell. Carlo Ancelotti, queda libre en junio. Ficava, Mitchell, siempre suena. M'ha fet molta gràcia, tio. No, són bastants, jo m'he sorprès. Sí. Més Hòstia, doncs jo he vist avui un gallet que estava... No era el que millor estava posicionat, però que estava ben posicionat per ser el papa. Estava 3 gols al Pichichi. Hi ha Sí, 6... sí. Ai, puta, ja ho he dit. Bravo! Animal! I després, el segon tema, si voleu el tiro, si no... Sí, home, sí. Que és, òbviament, demà Sant George, no? Sant Jordi. Sant George. El teu sant. Llavors... Jo estic esperant que Coi em respongui un missatge, tenim avui al migdia. Ja t'he contestat, No. tranquil. No cridis, per favor. Sí, no Sobre això. Llavors, bueno, el que anava a dir és que avui m'he llegit la notícia d'un rotatiu que deia d'on venia Sant Jordi, històricament. Sí, del drac. No, allò és la llegenda. Però es veu que va ser un soldat del segle III que va morir màrtir per negar-se a renunciar a la seva fe. Hòstia, Vale? Curiositat que us deixo aquí i tal. Vinga. Vinga, una altra curiositat és, sabeu per què es celebra el 23 d'abril? Què? Pues perquè Va morir aquell dia. no, tant Shakespeare com Cervantes van morir el 23 d'abril Hòstia. Per els llibres. per lo dels llibres i per això un senyor que es diu, que no el tinc apuntat, fa un any no, Haver-te inventat el nom, tio. Montgomery Barnes. fa quasi 100 anys va juntar la cultura i la llegenda per enxufar els llibres i que la gent llegís més. Sí, Tu, Guillem, tu això ho sabies? És que vas fer això amb el cap. No, jo estic en plan, vale, tio, o sigui, estic assimilant. vale. No, podreu fer una cançó d'això. Ja dic, sí, sí que ho I sé. bueno, la pregunta que jo m'he fet avui de debat era si, ja que és una celebració així important, no?, de Catalunya, per Molt què no catalana, és sí, sí. festiva? Heavy. Això és veritat, tio. Això és bon, eh? Sant Jordi hauria de ser festiu, tio. Si no és, T'ho és veritat, compro no a és gas, festiu. tio. Bueno, perquè els col·les fan la Autonòmic. típica tonteria de vinga, anem a passejar per la ciutat, saps? A les paradetes, tal. Jo a la uni Però tinc festa per això. jo treballo tio. demà. Sí, a la UPF, sí. Jo demà treballo. Jo, Sí, dona igual, res. Funcionari. No teniu festa, eh? No, res. Ja va bé que treballis. O sigui, és pregunta o...? És debat, per què creieu que no és festa? És O- un país si Perquè hauria va de molt ser- lligat, no?, la cultura amb l'educació. Ja, I és t'ho una festa compro. molt cultural. Vosaltres, Hauria de ser, tio. tu ara no sí sé. que no tenies parella, però tu sí, tu regalaràs rosa demà, entenc. Jo regalaré rosa i llibre, les dues. Jo ets rosa i llibre. Molt bé. I a tu sou de que us regalin llibre, també? Jo, mira, m'ha preguntat la parella i com tinc dos a la cua, si em regales un, me'l llegiré l'any que ve, saps? Vull dir, no me'l Sí, regalis. espera't l'any que ve. Sí, tal qual. Ja. Jo sí, a mi m'agrada que em regalin llibres. Sí, sou lectors. Sou bé, Sí. Hòstia, jo quan era petit més, tio, ara... Jo ni era fa molt petit ni que no ara. pillo un llibre. Jo m'anava a fer interessant, però no fa falta. No hi ha cap noia aquí que vulguis impressionar. No, demà jo cauran dos roses. Home, el River l'he impressionat, mira, últimament hem tingut... I el River i jo hem sigut una parella durant molts anys, tornant a reparar-se junts. Sí, que enganxen. això sí. Són veïns i de festa a les 6 del matí i tornen agafadets a la mà. I l'últim cop va haver un rifirrafes. El garatge, no? Hem tingut una setmana santa complicada. Exacte. I llavors, De camino al garatge. jo al River l'he de tornar... M'ha de conquistar un altre cop. Sí, llavors demà una rosa haurà cap al River. Ah, sí? Sí? No La m'espero, reconquista, tio. Hòstia, jo demà rosa a la mama, a la tata i fora. Clar, ben fet, tio. I això. I a les 80 pilinguis que tens. Falta un botó a pistola aquí, po. Ojo, eh? No, no. Fotrés aquí, tio. No hi ha pilinguis importants com per donar res. La veritat és... Uau. T'estaràs arrepentint, Jo no eh? vull ser coita. Ah, vaya locura! S'està arreglant el rizo, tio. I tu, Fritxar, què? Sóc un objecte, jo. Sí, no em canvia el tema per sortir del túnel, tio. Sóc un objecte. Sóc un objecte. Jo a la mama i a cascar-la, bro. Soc un lobo solitario. Grande Sandra. Els està veient. Ja, Demà li podríem portar una rosa a la mà. Li portem una rosa a la mare al River. Bueno, No, treballem... Si voleu. Què passa, tio? Ens ho passem super simpàtic amb mi. Ei, puta mare, A mi tio. també. És que Adiós. la seva mare treballa amb ells. Ah, hòstia, ja veus. Hòstia.
Molt va, tio. Bueno, pues una bona, no? Una guapa. Bona tia, sí. Bueno, pues ho tanqueu aquí. No? Doncs molt bé, Ho xavales. tanqueu, Sí, també. ja hem passat de Us aplaudiment pels convidats, tio. Per vosaltres, tio, per vosaltres. I a sobre s'ha entregat una caravana de locos venint aquí. Hòstia, tio, vaya putada. Vaya. I merci per convidar-nos, xavales. No, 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 tio, no, vosaltres no, per no. venir, I tio. tornem a vindre quan vulgueu, tio. Sí, i- no, Sí, home, Dale, sí, sí, tio. Hauríem de gestionar la festa major, tio, i fer un podcast i Clar, concert. Fem un podcast en Ojo, directe a la La Colònia prèvia, Way. tete. Buah, tio. Fem un podcast en directe a la Colònia Way i després concert d'allà. On graveu els vídeos allà al Reels i tal, és allà a la colònia? Sí, és el... Perquè, bon, tipus, està guai, saps? Allà al planeta, sí. Està guai, tio. Per cert, Ja la abans ponen, d'acabar, tio, la rumba del Quiricú em va sortir a TikTok, abans de que parléssim i tal perquè vinguéssiu, em va sortir, està molt top la cançó i està molt top el concepte de videoclip. Sí. Allà vosaltres, Mola estem molt. els col·legues Mola molt, darrere mola allà, molt. és que Merci, molt tio, top. merci. És Està molt que top, això és una cosa que es fa, tio, a la colònia, ho fem molt, saps? De dir les calçotades que munta una entitat o el que sigui, doncs és literalment això, saps? La penya fot les taules allà al parc i traiem instruments i a tocar. I és com una recreació de lo que... És full natural. de lo que Ja passa. ves. És molt Bueno, top. que vam menjar Merci, i vam... I tot, o sigui, Sí, tot és sí. natural, Però O sí, sí. sigui, éreu allà dinat a no sé què Sí, sí. i I després... vam fotre un mòbil amb un trípode a I a gravar. cascar-li. Sí, sí. Molt bé, tio. Pues ja ves. A puta mare, xavales, no Bueno, passa pues molt bé, ja tio. parlarem, Molt tio. bé, Merci per Gràcies venir, tios. tio, i A vosaltres, veniu i- loco. Sí, sí, tio. 100%. Pues molt bé, tio. Pues moltes gràcies per venir i moltes gràcies a vosaltres per veure'ns un dia més. Duro. Jo, jo, jo! Vinga. Ens veiem al següent.